Bon dia, president. Bé, vostè recordarà que en el proppassat ple del Parlament ja vàrem tenir ocasió de debatre sobre la possibilitat i la conveniència de governar per a tothom. Vostè deia que sí i jo li deia que no. Finalment, entenc que vàrem concloure que el que sí que era possible i necessari és governar per a la majoria. Doncs miri, per nosaltres, suposo, president, que vostè hi estarà d'acord, governar per a la majoria vol dir fer-ho contra la precarietat de la classe treballadora. Vol dir reforçar els serveis públics i manllevar-los de les mans privades que en fan negoci i garantir-ne així l'accés universal sense discriminacions ni exclusions. Vol dir garantir el dret a l'habitatge per a tothom i aturar els desnonaments de persones i famílies vulnerables. Vol dir garantir l'accés universal als subministraments bàsics i vol dir també aturar el canvi climàtic i garantir una transició ecofeminista de l'economia. Si vostè, president, creu certament que cal governar per la majoria, ens pot explicar què hi feia Fomento del Trabajo amb el comte de Godó i el senyor Pedro Sánchez? I ens pot explicar què hi farà el seu govern assegut a la mateixa taula del rei al Cercle d'Economia?